Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Camino d'esma pels carrers d'aquesta ciutat. Ja sé com aconseguir menjar. Menjar i beure. Ja sé on puc dormir sense passar por, sense passar massa por. Però tinc la sensació que faig voltes i més voltes i sempre vaig a parar al mateix lloc. Sóc en un laberint. Mai aconseguiré tornar a casa. M'he perdut. Per sempre. La majorala diu que si vull ja puc marxar, que ja han acabat els resos i les misses. I tant que vull marxar d'aquí. Miro la mimosa i les cireres. No n'he menjat ni una. Ell sap on sóc i ja n'hi ha prou de penitència. He de buscar un altre lloc on amagar-me. L'última bruixa, segona temporada. Episodi 4. La ciutat dels penjats. És trista aquesta ciutat de nit. Tothom es tanca a casa. I la poca gent que hi queda al carrer no és gens amable a mi. Gens ni mica. Barcelona, segle XXI. He esquivat ja no sé quants cops de peu. I fa un parell de dies em vaig poder escapar a l'últim moment quan aquell parell de borratxos estaven a punt de penjar-me pel coll. Per què em volien penjar pel coll? No ho entenc. Camino d'esma i trista. Se m'està acabant l'esperança. Es diu així, oi? Esperança. Quina paraula tan potent. Esperança. Doncs a mi me'n queda molt poca. És tan gran, això. Hi viu tanta gent que... Jo què sé cap on vaig córrer quan em vaig perdre. Vaig fer esquerra, dreta, esquerra i després cap al mar? O esquerra, esquerra, dreta? En aquell moment estava tan espantada que no em vaig fixar en res. I ara sóc aquí, en aquesta plaça enorme. L'he intentat creuar i per poc m'atropellen no un, sinó dos o tres o quatre cotxes. Potser hauria de memoritzar els noms dels carrers per on passo per no tornar-hi a passar. Plaça Espanya. D'aquesta me'n recordaré. És on he estat a punt de morir no una, sinó dues o tres o quatre vegades. Plaça Espanya. I si tiro per aquí, això és el carrer... Creu coberta. Ah, molt bé. Sí, sí. Però no hi ha cap creu coberta per aquí. I així, així és molt difícil de recordar els noms dels carrers, si no tenen res a veure amb res. On hi ha una creu coberta aquí, eh? On? Vinga, que algú em digui on és la creu coberta. I si està coberta, de què, eh? De què està coberta, eh? Qui ha apagat els llums? Què passa aquí? No hi ha llum. I el terra és terra. Vull dir, que el carrer no està asfaltat. I no hi ha cotxes. No hi ha cap cotxe. Això és màgia. Màgia. Ara sí que corro i no sé cap on vaig. Barcelona, segle XV. I em topo amb una creu. Una creu coberta per un templet. Ja l'he trobada. No volia una creu coberta? Doncs ja la tinc. I molins de vent.
Molins de vent. Això no hi era abans aquí. Això era la plaça Espanya. Era una plaça amb cotxes i al mig tenia una estàtua. Bé, no era una estàtua, era una cosa així com plena d'escultures i dalt de tot hi havia una mena de torxa. Una torxa que estava encesa i després s'ha apagat i llavors s'ha tornat a encendre. Suposo que s'encén o no segons vulgui el senyor encarregat d'encendre la torxa. Perquè jo intento trobar-li la lògica, però no... Doncs ara no hi ha torxa ni hi ha res. Marxen els núvols i treu al cap la lluna i tot s'il·lumina amb una llum blanca. Què és això? Forques. Forques i penjats. Forques i penjats. Però com pot ser? És un recordatori. Sento que un home li diu a un altre. Un recordatori de què? Diu l'altre. Els que arriben a la ciutat. Un recordatori del que els passa als lladres, violadors o assassins. Aquí els pengen i a vegades els lliguen i els deixen vius perquè morin de set i de gana. Molts acaben bojos. Jo també em tornaré boja. Crec que he trepitjat un ull. Un ull que li ha caigut del bec a aquell corb d'allà. Si us plau, prou! M'amago rere la creu i veig un cavaller que descavalca i resa una oració pel penjat que hi ha aquí al costat. De cop, se li acosta un home que, amagat en la foscor, li diu que li doni la capa, l'espasa, el barret i el cavall. L'home parla amb tanta seguretat que el cavaller li dona el que li ha demanat. I no et moguis d'aquí, li diu. El cavaller no es mou. Jo tampoc. Espera. Jo també. Tinc por. I quan tinc por, he de cantar o dir coses com 16 jutges d'un jutjat mengen fetge. Sí, de veritat, així em sento millor. No faig broma. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Si el penjat no podran menjar més fetge del penjat. I silenci. El desconegut torna a ser aquí, amb nosaltres. Ha aparegut sense fer soroll i li diu al cavaller: jo sóc qui estic penjat en aquella forca i t'he volgut agrair l'oració que m'has dedicat. Anaves a trobar-te amb un contrincant una mica més enllà per batre-us en duel, però el que no saps és que ell havia decidit atacar-te i matar-te a traïdoria. I això és el que ha fet. Però en lloc de matar-te tu, m'ha matat a mi, que ja sóc mort. El desconegut li torna la capa, l'espasa, el barret i el cavall. I mentre ho fa, la lluna torna a sortir ben tímida i miro el desconegut. Li falta mitja cara i un ull li penjava la conca. L'altra conca també es buida. És la de l'ull que he trepitjat abans. Surto corrent d'allà. No vull veure més calaveres, ni respirar l'aire fètid dels cossos en descomposició, ni trepitjar coses, ni... Ha tornat la llum. I em sembla que reconec aquella pastisseria. Sí! I el kebab on ell va comprar quan no té ganes de fer el sopar. El miro des del balcó com fa cua. El balcó és on surto per descansar d'ell. A vegades és tan intens que... ho necessito. El balcó és el més lluny que m'he atrevit a anar des que vaig arribar. Fins ara, és clar. No sabia que jo vivia al carrer Creu Coberta.
No sabia el nom del meu carrer. He sentit a dir que abans, a l'altra vorera, una mica més enllà, hi havia una botiga de pollets. Sí, tenien tot de pollets a l'aparador. Molts i molts pollets. I tots els nens del barri, a una hora o altra del dia, s'acostaven a la botiga i enganxaven el nas al vidre de l'aparador. Compra'm un pollet, mama. Jo el cuidaré. I què en farem del pollet quan creixi? Te'l voldràs menjar? No. Doncs no hi ha pollet. Doncs jo sí que me'l menjaria. Què he dit? Que me'l menjaria? Això vol dir que per sempre més seré una gata? I allà hi ha la botiga dels pernils! A la porteria que hi ha al costat dels pernils! Allà he vist jo! Aprofito que entra una veïna per colar-me darrere d'ella. És estrany, però tinc ganes de veure'l. Pujo al pis i rasco la porta. Em sentirà? I aquest soroll? Misha, Misheta, on eres? T'he buscat per tot arreu, per tot arreu. Fins i tot vaig picar la porta del veí, que no hi era, per sort. Bé, sí que hi era, però no va obrir la porta, per sort. On t'havies ficat? Ai, mira que bruta i espallifada que vens. Haurem d'anar a la banyera. A la banyera no. A la banyera no i no. Aquest esbufec vol dir que ni parlar-ne de banyar-te, oi? D'acord, però em deixaràs mirar-te a veure si vens amb puces. Vés a saber on has estat i què has fet tot aquest temps. Ha tornat la gata. Tampoc ets tu a qui vull. Misha, vine cap aquí i deixa'm que t'abraci. Deixo que m'abracis perquè has passat por. I jo també. Jo també he passat por. Heu escoltat L'última bruixa, una producció del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Amb les veus de Mercè Arànega, David Verdaguer, Chantal Emé i Sergi Vallès. Guions d'Anna Maria Ricard Codina. Direcció de Sergi Vallès i Anna Maria Ricard Codina. Música original de Rafael Plana. Disseny i postproducció sonora de Rafael Plana i Anxo Rodríguez Villar. Fotografia de Pep Salvat. Grafisme de Lídia Sardà. Una proposta de Cabuts amb la col·laboració d'ICAT, l'emissora cultural de Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.